El Club Petit Tordera perd el Parroquial després d'anar guanyant per 2-1. Tot i la bona actuació dels tordarencs al principi del partit, que van arribar a posar-se per davant, finalment l'actuació del Manlleu als tercers classificats va fer que guanyessin per 2-3 al camp tordarenc. De cara a dimarts 8 de desembre, els tordarencs viatgen fins a la Corunya per disputar el partit ajornat contra el Deportivo Liceo. Aquest Tordera 2, Manlleu 3, que s'han portat al Manlleu per la seva bona actuació en la segona part del partit, que finalment ha acabat de decidir aquest partit, sobretot també les dues bones ocasions de Biel Pujades que ha tingut a bola parada. Recordem, el Manlleu ha marcat dues de les tres ocasions que ha tingut a bola parada, i ara el Tordera mira endavant i positivament cap al partit de dimarts davant el Liceu a la Corunya.